Bé, la valoració del conjunt de l'any 2007 seria força positiva, però en canvi aquest darrer trimestre de l'any 2007 no ho ha estat tant, ja que ha disminuït la població activa i en conseqüència també ha disminuït la població ocupada. Parlaríem que la taxa d'atur ha crescut gairebé 2 dècimes i a partir d'aquí el que més ens interessa destacar és la situació de dos col·lectius concrets, les dones i els joves, que són els que continuen entrant en el mercat laboral amb les pitjors condicions. Hi ha 3 dades en aquest sentit molt significatives. La primera és que la taxa d'atur de les dones segueix encara sent de 2,5 punts superior a la dels homes. Pel que fa a la taxa d'ocupació, 20 punts percentuals per sota està la de les dones respecte a la dels homes. I la tercera dada especialment negativa fa referència als joves i és que la taxa de temporalitat ha crescut 1 punt percentual aquest darrer any 2007 i es situa en aquests moments en el 56,8%. De fet, totes les dades relatives als joves és sabut que són molt pitjors que les de la mitjana de la població ocupada. Per tant, des de la UGT de Catalunya el que creiem és que les mancances i els dèficits estructurals del nostre mercat de treball continuen sent molt concrets i molt determinats i creiem que la situació de les dones i la diferència existent pel que fa al seu accés al mercat de treball i també la situació dels joves hauria de ser una preocupació del Govern de la Generalitat de primer nivell i per tant s'haurien d'aplicar polítiques específiques per resoldre aquestes qüestions pendents. Una altra qüestió per nosaltres també molt rellevant és la incentivació de la contractació d'aquests col·lectius. Això passa també per una especial sensibilització de l'empresariat i per una major formació i qualificació del conjunt de la població, però especialment dels joves, i creiem que això ha de venir de la mà de la formació professional i d'una necessària reforma i salt qualitatiu que ha de fer la formació professional al nostre país.